eso creí al tocar tu piel. Pero me enredaste con tanto delirio. Sus labios siguen rozándote. Cada vez que vuelves a sentir, huyes fingiendo que no soy pa' ti. Es verdad, no lo soy. Vete con tu falso amor. Ese amor tan tóxico que te vuelve loco, que me vuelve loca, porque siempre vuelves a mí. Aquest que escoltem ara mateix és Amor Tóxico, és el primer senzill de la Paula Benegas, que avui ens acompanya aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Paula, molt bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Què tal, com estàs? Bé, molt contenta d'estar promocionant la meva primera cançó aquí a Ràdio Sant Feliu. Molt bé, nosaltres de que hagis vingut, a més molt ben acompanyada del Raül García. Sí. El guitarra. Hola, què tal? Què tal, com estem? Bé? Molt bé, molt bé. Nerviosos? No, no? No, estem bé, estem bé. És que haig de confessar que els he deixat una estoneta a l'estudi, perquè... Sí. Perquè estiguessin així ja com per a casa. Per situar-nos. Exacte, exacte. Paula, tu quan comences a cantar, ets d'aquelles que de petita ja tararejaves totes les cançons o doncs, com va començar tot plegat? Doncs sí, vaig començar a cantar abans de parlar. Això és la típica frase, però és molt, molt verídica. Uh-huh. Hi ha testimonis, la família pot corroborar-ho. Ja us ho adjuntarem. Sí, des de ben petita, bueno, a casa sempre s'ha cantat. D'estar per casa, no sí, de sí, més sí. Enllà. Però, mira, ben començar. Jo, de petita, això t'ho explico, a 8 anys vaig estar a la Voz Kids. Hombre, la Voz Kids! I, bueno, ja... Igual després, et vaig veure i tot. Segurament. Fa uns quants anys ja, però bueno. Uh-huh. I després d'aquí, bueno, vaig estar fent actuacions, he fet molts concerts benèfics arrel d'això. I bueno, jo des de ben petita composava cançons. Uh-huh. No com a tal que les feia totes, sinó, jo què sé, jo et deia, quina cançó t'agrada? I amb aquella melodia d'aquella cançó jo li canviava la lletra i la feia per uh-huh. tu. Molt bé. I bueno, arrel d'això vaig dir, i si em poso a composar les meves pròpies cançons? Uh-huh. I bueno, doncs així vam fer a poc a poc. Molt bé. És a dir, que aquest primer senzill és una cançó que... La lletra, per exemple, és teva. Sí. Uh-huh. Sí, sí. I, bueno, amb el meu piano, perquè jo toco el piano, sí. No de conservatori, però uh-huh. és pel que necessito jo per acompanyar-me a les meves cançons i tal, poso a fer 4 acords i uh-huh. començo a fer la lletra. Molt bé. Ets autodidacta o tens formació musical? Deies conservatori, no, però no, igual sí que has fet alguna... Després de sortir del programa i uh-huh. tal... O sigui, el programa va sortir directament sense tenir cap tipus de... La meva tieta un dia va dir, ai, mira, hi ha això, vols que t'apunti? I jo, pues, clar, amb 8 anys, jo anava on sigui. Alante. Sí, i no havia fet cant mai, ni havia fet piano mai, però sempre m'agradava. Uh-huh. I vaig començar a fer unes quantes classes... Però com jo no llegeixo partitura ni sé fer res, jo li deia al meu profe, vull fer aquesta cançó. I em deia els acords i ja està, però com uh-huh. jo sola a casa sí, trec sí. cançons o escolto una i dic, ostres, aquesta pot sonar bé al piano i la començo a fer jo uh-huh. sola. Molt bé. Així que sí, una mica autodidacta. Uïda tens, no?, per la música. Sí, bastant. Oh, de vegades hi ha gent que estudia música i no té tanta uïda. Clar, doncs pues sí, per sort sí, bastant. Molt bé, molt bé. I quina música escoltes? Ui. És que jo tinc un repertori tan ampli. Jo sempre m'ha agradat el pop espanyol, així, pop rock. També m'agrada molt la rumbita, el flamenco. Uh-huh, sí. Jo, clar, amb el meu guitarrista fem moltes versions de rumba, que s'anima. Uh-huh. Balades lentes en anglès, en espanyol, en català. M'agrada de tot. Si uh-huh. és que a lo millor no m'escoltaria tot un EP d'òpera, per exemple, perquè sí. m'agrada, però... Però alguna cançó sí. Sí, però sí, és que jo... La música en general m'agrada. Uh-huh. Quina va ser la cançó que vas cantar a la Voz Kids? Ara, de la Rosario Flores. Ah, es diu Yo me niego. Uh-huh. I després vaig cantar de la Rocío Dúrcal, La gata bajo la lluvia. Veus, ja, rumbita i... Sí, sí, vaig començar. I bueno, molt bé, la veritat. O sigui, imagina't, una nena de 8 anys per un càsting ha de presentar una llista de 20 cançons. Clar, jo com vaig de saber 20 cançons senceres? Clar. Però bueno, hi havia de tot. Hi havia Diego Torres, hi havia el Boig per tu, hi havia de sí, tot. Sí, sí. Llavors... Molt bé, però això està molt bueno. bé, això està molt bé. Costa de trobar un estil propi? Depèn
per què? O sigui, a l'estil propi jo crec que no es busca. És el que et surt quan vas creant la música o quan vas fent les teves cançons. Quan vols introduir-te a la indústria de la música, sí que és complicat trobar un puesto per aquest estil, perquè a lo millor just el teu estil propi dona la causalitat que no existeix. És semblant a, o... però és únic. El que passa que, clar, sí que costa el detectar quin tipus d'estil seria a l'hora d'introduir-te a la música. I a qui t'assembles, tu? Uf! Aquesta és una pregunta que me l'he intentat replantejar bastants cops, però és que no ho trobo. O sigui, jo tinc molts referents així de pop actual. Tinc, per exemple, doncs, la Lola Índigo, la Aitana, així, noies jovenetes, però és que jo també tinc registres de Pablo López, de la Malú, de... saps? Llavors, no sé a qui m'assemblo. Igual el Raül ens pot ajudar. A qui s'assembla? Jo tiraria més cap a la Malú i aquest... Sí? Sí, aquest estil. Sí, sí. Sembla que... Sí que és veritat que ella pot fer molts registres i el que diu ella, que pot cantar rumba i pot cantar pop. I això també és molt dinàmic perquè pots variar molt. Clar. Raül, tu toques la guitarra, l'acompanyes amb ella, avui l'has acompanyat aquí a la ràdio, però també l'acompanyes a l'escenari. Sí. A tots els bolos? Sí, sí, ja formes part ja... Formo part ja de la seva vida musical. Molt bé, molt bé. He estat veient el videoclip, abans d'aquesta cançó, Amor Tóxico, amb una, anava a dir, una vella coneguda, molt jove també com tu, la Clàudia Malagelada, no?, ballant. Sí, sí, vaig tenir la sort de poder comptar amb aquests dos ballarins, que són professionals. Amb ell no el conec, el Mario Ramon. Ell es diu Mario, sí. Bueno, jo de tota la vida he conegut a Sonia Navarro, és una coreògrafa i té una escola de ball i tot, i li vaig demanar ajuda i li vaig dir, ostres, que no tothom vol sortir amb un videoclip al seu EP, perquè també és una inversió que dius, me la plantejo en un altre moment. Però jo dic, jo la primera cançó vull sortir amb tot, vull donar la meva imatge. I vaig dir, vull fer coreografia, perquè jo he ballat tota la vida també, i dic, vull fer una coreografia. I em va portar aquests dos fantàstics ballarins i vam fer un... Bueno, per mi és una passada de videoclip. I molt bé, vam gaudir molt. De fet, vam gravar el videoclip aquí als estudis del Matacars, a l'MTK Space. I molt bé, molt bé. Vam estar molt contents i bueno, el resultat ja ho veiem. Sí, sí. Molt bé. Aquest és el primer senzill. Entenc que tens altres cançons, com a mínim, escrites i una mica al calaix. Sí, sí. Estan, com tu dius, al calaix de moment. Perquè si jo em posés a treure tot el que escric, no acabaria mai. O sigui, tindria repertori per... Però clar, s'ha d'anar a poc a poc. Llavors volia sortir amb aquesta cançó, provar, i després hi ha bastantes més cançons de diferents estils, quasi totes. Crec que ningú té el mateix estil amb l'altre. Però, bueno, esperant a veure quan... puc començar a anunciar que sortiran coses. Molt bé. Paula, clar, el món de la música és molt complicat introduir-s'hi, no? Tu pots cantar molt bé, pots tocar molt bé, però ficar-se en el circuit és força complicat. I el fet només de treure una cançó i de fer-la arribar. Les plataformes, xarxes socials i demés ens han ajudat bastant, no? Sí, ara sí. El món de l'artista l'ha ajudat bastant a arribar a llocs insospitats. Clar, en el cas, per exemple, vostre, tot el tema de producció, tot el tema de distribució, com us ho manegueu? Perquè, clar, a més, sou molt joves. Clar. Jo, bueno, la veritat que fins ara he tingut la sort de poder comptar amb un productor de Madrid, es diu Iago Cardalda, i, bueno, per anar a fer aquesta cançó, per exemple, hem anat a Madrid, tenim allà l'estudi, fem la gravació, ell em porta els músics per gravar, i fins ara hem anat tirant d'aquest carro. El que passa que sí que és veritat que un cop està la cançó fora i haig de començar a distribuir-me jo sola, sense la mà de ningú, és complicat. És, al final, per exemple, el que em passa és... Tens una actuació a un event o a un restaurant
i dona la casualitat que hi ha una persona que diu, ostres, doncs jo em dedico a fer ràdio, per exemple, o a fer masterització de temes. Si vols, em torno al meu contacte i fem. Ja, llavors això ja et dona peu, o sigui, el que em posin cara, el que em posin veu, el que sigui, fa que la gent comenci a escoltar, ostres, Paula Venegas. El que passa que és complicat que la gent ho escolti. I jo vaig començar que tenia 1000 poquets seguidors. I bueno, ara, a través dels covers, que alguns es fan més virals que els altres, tenen més visualitzacions o agraden més, van pujant aquests seguidors i ja vas tenint com un públic fiel i que està pendent al que tu puges, que ja no és públic que dius, ah, són les meves amigues del poble, o són... ja és públic que està pendent al que tu estàs fent. Hi ha gent que no coneixes, no? Clar. Personalment. Sí, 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 però és com una cosa que has de fer, perquè encara que jo no conegui, dic què faig, si no... Si haig de filtrar a qui conegui i a qui no, em quedo sense seguidors. Sí, està clar. I el que necessito és créixer perquè la gent comenci a escoltar-me. I els covers són una bona manera de començar i d'arribar al gran públic. Sí. Mira, ara em ve el cap, per exemple, Nil Moliner, que és d'aquí de Sant Feliu, també, i que és un noi que va començar fent covers a YouTube, i arrel d'aquí li sortien actuacions, i ara, mira, després de Civi i de més, ara és Nil Moliner, no? Sí, al principi costa, perquè al final s'ha invertit temps, també. Sí. I a vegades diners, perquè no només amb un vídeo... Però si a l'Instagram, per exemple, si poses X diners, pot ajudar-te a créixer també. Posiciona també, clar. Sí. I bueno, d'això ens hem donat compte, arrel dels últims covers que hem fet, que hem dit, anem a fer cançons que estiguin sonant ara, que, o potser d'algun cantant que no sigui molt conegut, però ostres, si veu que l'he fet un cover de la seva cançó, a lo millor me la repuja. I de 50.000 seguidors que té, em veuen... Que li agrada aquest cantant, ostres, què bé ho ha fet. I així va passant, i bueno, aquests últims covers ens hem donat compte de que a la gent li agrada això. I bueno, al final és... Les xarxes socials és un món. Sí, és planificar-te... I jo, provar. Per exemple, sí, i provar. Per exemple, és... A la setmana... Ningú té la fórmula màgica. No, totalment. A la setmana puges 3 covers, perquè al final si puges un i fins 2 setmanes després no puges res, evidentment, la gent decau, ja no se'n recorda. Però si vas pujant i... Jo li dic ser passada. A mi al principi no m'agradava perquè jo deia, ai, em fa cosa pujar tanta cosa de cop o tota l'estona cantant, però és que al final s'ha de ser passada perquè la gent escolti. Sí, sí. I bueno, és complicat, però bueno, jo crec que a poc es trobarà el caminet. Quins són els covers que han tingut més seguidors fins ara? Mira, vaig fer... L'últim que vam fer va ser d'una cançó que està sonant molt ara, d'un reparto cubano, que es diu La Rizos. I clar, al TikTok, molta gent fa que... TikToks, no, no que la canti, sinó que fa... Sí. I ara la gent l'escolta cantada d'una altra manera, perquè una cosa és com reggaeton, i nosaltres la vam fer més a guitarra, tirando a flamenquito. I clar, la gent li va agradar molt, va tenir bastant repercussió. I després vam fer una... que és de tota la vida, que és de Los Rebujitos, de Todos los Besos. Aquesta que li canten els nuvis a les bodes i tot això. I també va tenir bastanta repercussió aquests dos últims. Els altres que he anat fent també tenen, perquè són cançons conegudes i tal. I tinc sort que bastanta gent que li faig el cover m'ho repuja, el mateix cantant. I això, vulguis que no, ajuda bastant. I tant que sí. Parlaves ara de cantants, no?, que més o menys... Home, entenc que com a mínim t'han d'agradar una mica per voler fer un cover, sí, no?, d'aquella cançó, encara que ho estigui patant molt. Ha d'haver-hi un cert feeling, no?, amb aquell artista. Sí, sí. Amb qui t'agradaria, per exemple, fer una cançó, compartir escenari... Allò, si et donessin a triar, no? Ostres, és que jo soc tan admiradora dels cantants, o sigui... A lo millor més d'uns que d'altres, però ja el simple fet de, ostres, t'has fet una carrera tu sol o tu sola i ho estàs petant, a lo millor ets jovenet o a lo millor ets més gran, però ho estàs petant, ole tu, saps? I amb qualsevol artista d'ara o d'abans, és que compartir escenari a mi m'agradaria amb qualsevol persona, perquè al final és disfrutar i disfrutar en companyia està superbé, però no sé... Algo que et pugui dir d'ara.
Ajuda'm una mica, Raül. No sé, tus gustos. És que el tinc una mica fregit, perquè un dia li dic, m'encanta aquesta cançó, hem de fer un cover, o i a l'altre li dic, ai, però és que també m'agrada... I no tenen res que veure els estils. No. Però, no sé... El Raül es va adaptant, no? Sí. Home... Molt bé, qualsevol. Si és que m'agraden tot. I a l'hora de buscar bolos, com ho feu? Això té una mica d'història, perquè, clar, no és que jo sigui una persona coneguda que em diguin, ai, Paula, volem que vinguis a cantar. Mm-hmm. Jo el que faig és, tinc la meva llista, em vaig apuntant nom de restaurants, de vins, de gent que faci música en directe, mm-hmm. i, bueno, cada dia, tacatà, jo tinc un text per escriure-li a la gent. A alguns li has escrit d'una manera o més d'altra, perquè, però, sí, clar... Per personalitzar-ho, tinc, sí. Jo tenia abans comprovat que, bueno, volia com li escric al mail, com tot superformal, i ara què passa? Que em dono compte que tothom aconsegueix actuacions o bolos a través de les xarxes socials, d'Instagram, sí. uh-huh. i jo dic, doncs vaig escriure-li a Déu i sa mare. O sigui, jo escric a tothom. Sí que és veritat que la gent no contesta al moment, uh-huh. però de tant en tant dius, ai, ara tinc un aquí, ara m'ha sortit un altre aquí. I bueno, com aquest ha sigut el primer any que m'he posat jo a fer bolos com a tal, jo propis. Uh-huh. I bueno, com tinc una casa jo a la Costa Brava, he estat tot l'estiu fent bolos allà, que és més dinàmic, perquè al final uh-huh. a la Costa Brava sempre hi ha música directa, sempre sí, hi ha espectacles. Sí, sí. I aquí a Barcelona, poc a poc, vaig descobrint llocs que dic, ostres, aquí no sabia que feia música en directe. I bueno... Pues això, al final, anar escrivint, uh-huh. o anar trucant, o anar al mateix lloc a dir, hola, no, què canto? I després també, del boca a boca, també surten bolos. Sí. Uh-huh. Per exemple, vas a algun restaurant i li agrades a alguna persona i després et busca, té un roll-up que té el seu Instagram i tot, uh-huh. i després busca en Paula Venegas en Instagram i contacten amb ella i uh-huh. surten bolos també. Molt bé, molt bé. Doncs suposo que en aquests bolos, clar, el que feu són covers... I no sé si ja ha sonat aquesta cançó, Amor Tóxico. Clar que ha sonat. Sí? Aquesta, des de que va sortir, no l'hem parat de fer els bolos. I, de fet, quan fem directes, perquè al TikTok uh-huh. agrada molt fer directes cantant. Quan fem directes, gent que ja em coneix el que sigui, me la demana. I al final d'escoltar-la, la gent diu, ai, ostres, doncs vull veure el videoclip. Uh-huh. I sona. De moment agrada la gent. Sí, sí, sí. El directe també, perquè tu l'escoltes i és una cançó que sembla més pop-rock, però uh-huh. quan la fem al directe, la fem amb la guitarra i anima molt dona a la gent. Dóna un altre rotllo. Sí. Dóna uh-huh. un altre rotllo i agrada. També agrada, sí. Molt bé. I avui com ens la fareu, aquesta cançó? Perquè avui ens tocareu en directe i cantareu en directe. Clar. Que això no tot... Hem de dir que no tots els artistes ho fan, això, eh? Mira. A vegades passa per aquí gent amb molt de nom i no s'atreveix. A nosaltres ens agrada molt. Jo m'animo en sigui a cantar i li he dit, porta't la guitarra i la fem, i a veure si els agrada. Ja veurà, no? Sí. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Doncs escoltarem Amor Tóxico així una mica en acústic, no? Una mica, sí. Una mica bastant. Sí, sí. Sí? Doncs, quan vulguis, Raül. Vinga. Agafes la guitarra, tu mateix, com si estiguessis a casa o a un escenari... I ens arrenquem. Vaja, ens arrenquem, no? Us arrenqueu. Gràcies. Jo em sembla que poca cosa podré fer, més que escoltar-vos. Fula del micro. Teniu el micro? Perfecte. Fuiste mi casualidad más deseada. Eso creí al tocar tu piel, pero me enredaste con tanto delirio. Sus labios siguen rozándote. Cada vez que vuelves a sentir, y es fingiendo que no soy pa' ti. Es verdad, no lo soy. Vete con tu falso amor. Ese amor tan tóxico que te vuelve loco. Porque siempre vuelves a mí. Deja de engañarte así. Deja de engañarme a mí. Cuando siempre vuelves a mí. Deja de engañarte así. Deja de engañarme a mí. Me
hiciste falsas ilusiones. Cuando en las noches en vela tú fuiste mi luna llena, colándote mis emociones. Escrito como 6 canciones que nunca te cantaré. Un día dices, nena, te echo de menos, y al otro ya no te quiero. Era ni conmigo ni sin mí, pero aún así amaba todo de ti. Ese amor tan tóxico que se queda entre los dos, porque sabes que tu amor siempre será mi perdición. Ese amor tan tóxico nos hace daño a los dos. Así que cada vez que vuelvas a sentir, piensa que no soy pa' ti, tú pa' mí, porque en el amor no se siente así. Ni se llora así. Dejémonos de mentir. Dejemos ya de fingir. Molt bé, fantàstic. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Ha sonat molt bé. Molt bé, aquest tema, així en directe. Doncs pues et dic que hem pensat de fer una versió en acústic i treure-la, també. Doncs mira, veus? Sona fantàstic. Sí, sí. I tant que sí, enhorabona. Gràcies. El proper lloc on us podrem veure, tenim ja alguna data així concreta, algun esdeveniment? Sí, tenim una actuació a Caldes de Montbui, uh-huh, el dia 5 d'octubre, a les 9 de la nit, que és un espectacle que es diu La Movie, i farem una mica nosaltres ambient mentre la gent estigui sopant, fent-li versions de tot, i després hi haurà com música d'un DJ en directe també, o sigui que uh-huh, allà estarà molt guai. I també tenim una altra entrevista a la ràdio de Sabadell, a Can Déu, i és el dia 18 d'octubre, uh-huh, o sigui que, bueno... Fantàstic, anar fent, a poc a poc, eh? Poc a poc, mica en mica. Des de pressa que sou joves, eh? Teniu sí, aquí... poc a poc, però, poc a poc, però sense parar. Sense pausa. Sí, sí. Doncs Paula Venegas i Raül García, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, sobretot per haver-nos interpretat aquest tema en directe, que insisteixo, no tothom ho fa. A vosaltres, moltes gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat. Que vagi molt bé. Ja sabeu que podeu trobar aquest tema, Amor Tóxico, al canal de YouTube. Eh? Mireu el videoclip perquè realment és molt xulo i, a més, com dèiem, hi ha una Sant Feliuenca que segur que reconeixeu. N'hi ha d'altres, però... Home, crec que sí. La Clàudia ha tingut molt de ressò com a actriu. Sí. Tot i que aquí fa de ballarina, perquè ella és ballarina. Però val la pena. Val li la va pena. Molt bé, li va molt bé. I jo tant que sí. Doncs que us vagi molt bé, a vosaltres també. A vosaltres també. Moltes gràcies. Moltes gràcies, eh? Adéu. Adéu. Adéu.